Ei, nois, escolteu això, ojo, Diu, la ninfomanía supone para la mujer lo que la satiriasis en el hombre. Consiste en la continuada excitación sexual unida a un insaciable deseo de realizar el coito. Mira aquest llibre, diu, és la vida sexual, estava per aquí. A veure, un moment. Jo crec que vivim en una societat massa sexualitzada i això fa que li donem massa importància al sexe, tio. Jo és el que penso. Lo que vull dir és que, per mi sí, escolta'm, que sí, que és important el sexe. A veure, sense sexe hi ha violència, hi ha guerra, hi ha moltes coses. Per mi el sexe és important. Amb la parella trobes millor i necessites, doncs, lliberar-te una miqueta les energies. O sigui que per mi, fantàstic. Faré com tu, Raf. A veure, sí. Per què s'han fet guerres? Per les dones, pel sexe. Hòstia, doncs aquí l'estic cagant, no? Sí, sexista. Home, per les zones, Àlex, sembla un comentari una mica masclista. Guardeu aquesta toma. Home, sembla un comentari una mica masclista. No, si dius per les zones ràpidament et diré, no, Àlex, i tu? No, m'explico. Vale. Explica't bé, explica què vols dir per les dones. No, vull dir, per l'amor, pel rotllo aquest, i per què vols les dones? Per follar-te-les. Bueno, no hauria de ser així, vull dir, però... Home, Àlex... Estic cagant, ho sé. A veure, no, jo penso que sí. Primer, no és la zona, és una qüestió... Joan, què estàs mirant? Jo no sé de què esteu parlant ara mateix. Hòstia, Àlex, tio! No enfoquis cap aquí, home! Llavors tu què creus, Joan? Que està sobrevalorat. Ara ho he reflexionat, no diré cap borrada com abans. Mira, imagina't una societat futura, utòpica, amb nens. Els nens són asexuals. Els nens juguen, els nens poden fer música, poden crear, poden avançar en la ciència, sense sexe. A veure, el sexe està bé. Vull dir, fotre un quic i tal, però està sobrevalorat, aquest és el concepte. I no tinc res més a dir, la veritat. Mira, jo penso que no està valorat, al revés, és molt important, però escolta'm, què tal si toquem alguna cosa i va, ja ens deixem d'històries, no? Doncs va, vinga, va, no? Fotem... I el llibre l'he posat jo perquè no l'haguessis tu. Va, sí, home, bé. Joan, calma't, tema. No m'enfoqueu. Fuc, no m'enfoqueu. Què toquem, va? Doncs, per exemple, podem tocar aquell tema que estàvem assallant abans, del qual jo tinc una lletra i es diu el sexe està sobrevalorat. A mi em fa... Vinga, va, fotem-li canya, va, li fotem canya o què? Vinga, va. Encén, Joan. Doncs al final el tema el farem molt popi. Apa. Tanta canya. No importa, no és important el físic o la química, l'horòscop o la mare que va parir. El sexe està sobrevalorat. Mires massa pel·lis, xaval. Ja pots estar enamorat de ser un puto pervertit o fer-te palla sense parar. T'han enganyat, el sexe està sobrevalorat. El sexe és mental, no importa que et fotin la tranca per on tu fas la caca i a sobre et moli. El sexe està sobrevalorat. El sexe està sobrevalorat. El sexe està sobrevalorat. El sexe és mental. Oh, nena, baixa't les calces i ensenya'm les tetes. Oh, nena, em poses un colló. Oh, nena, te la pico. Oh, nena, sí, oh, com em poses. Oh, sí, nena, ben ràpid. Oh, nena, ben ràpid. Oh, nena, sí. Corre. Mira, m'han fallat de guitarra, tu t'has equivocat a part. Jo també. Sí? Sí, no, sé que ho he notat, tio, ho he notat. No.